Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Entreu a la web tallerdeempresa.com, tallerdeempresa.com, i descobrireu un territori d'experts, en concret un expert, un home d'aquest país, origen Banyoles, destí al món, perquè l'altre dia estava a Cracòvia fent una feina a nivell europeu. És un home que és expert des de fa més de 25 anys en assessorar empreses, empresaris i emprenedors, i té un mètode magnífic, que és un mètode entre econòmic i humanista, que és el mètode més beneficis i menys estrès. És el Miquel Pino, el nostre assessor de capçalera. Miquel, benvingut, bon vespre. Hola, molt bon vespre. Escolta, parlem avui d'un binomi important, que és l'esport i l'empresa. El fer esport, si és o no és important per ser un bon empresari, per rendir a la feina. Què en penses tu? Bueno, doncs, guita, jo penso que és absolutament necessari, sincerament, perquè, a més, tinguem en compte que hi ha tota una sèrie de valors que es comparteixen molt entre el que és l'empresa o l'activitat d'un emprenedor i el que és el fet de fer esport com a tal, no? Mm-hmm. Valors del tipus, doncs bé, el que requereix esforç, disciplina, perseverància, marcar-se uns objectius clars, clar, fins allà on vols arribar, i tot això es fa amb carinyo, amb treball i amb passió moltes vegades, no? Vull dir, per tant, penso que té un paral·lelisme claríssim, i això vol dir que la persona que realment fa esport, li agrada i ho practica, doncs bé, és qüestió d'aplicar aquests mateixos valors a l'empresa i dona molt bons resultats. Claríssim, i molt interessant el que dius d'un esportista s'ha de posar fites i objectius que siguin raonables, és a dir, no pots anar més enllà del teu cos ni de la teva constitució ni d'allò que realment ets, no? Efectivament, clar, bé, doncs el mateix que hem dit a vegades en algun altre programa, no pots estirar més el braç que la màniga. Clar. Aviam, tens una capacitat, la que tens, aleshores està bé donar el màxim, però bé, el màxim implica doncs ser conscient de que un té també limitacions, perfecte, d'acord? Però anem a buscar el màxim fins a arribar a aquests límits que no s'han de sobrepassar perquè ajuden a tenir una bona salut, diguéssim, i aquesta bona salut també t'ajuda a que mentalment estiguis bé. I l'empresari necessita això, tenir una bona salut mental i física per poder fer que el negoci funcioni. Sí, perquè un bon empresari, Miquel, és gairebé com un corredor de fons, és gairebé com un atleta, com un gimnasta, no? Sí, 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 ni més ni menys. L'empresa, com molt bé saps, i com molt bé sap doncs, el nostre públic, no deixa de ser una marató. Clar. Vull dir, no, de tant en tant s'han de fer sprints, a més, no? Sí. Però és cert que la marató implica doncs, que s'ha de dosificar al llarg del temps doncs, l'estratègia que s'ha de seguir i ens hem d'anar marcant objectius mica en mica per anar-los aconseguint, tinguent en compte que al final de la marató doncs bé, podrem aconseguir aquella gran meta que buscàvem, no? Però sempre, això sí, gaudint del camí, és molt important. Escolta, els antics llatins deien allò de mens sana in corpore sano, va per aquí, no, això? Va per aquí, ni més ni menys. És que ells ja sabien molt bé el que deien i el que feien i ja ens ho explicaven al seu moment, no? Es tracta de saber-ho explicar per part nostra. L'empresa és un ent on nosaltres hi som i ens hi passem moltes hores, i és fantàstic poder gaudir de ser empresari, però n'hem de ser conscients de que el nostre cos també l'hem de cuidar i l'hem de mimar, perquè així també farà que l'empresa funcioni més bé. Sí, sí, ens hem de cuidar a nivell de tota mena, però també, evidentment, alimentació i esport, no? Per tant, és un binomi molt important. Segons amb quina reunió no pots anar havent-te pres un parell de copes de vi, has de beure aigua mineral. Exemple, no? Ni a segons quines reunions tampoc pots anar amb la panxa ben plena, no? Lògicament. Bueno, tot amb la seva mesura. És important una dieta, la dieta és importantíssima, jo estic d'acord. Bé, els que més entenen ja ho diuen, no? Que som el que mengem, no? Sí. I certament jo ho comparteixo, no? Vull dir, per tant, d'alguna manera trobar aquest punt d'equilibri entre la dieta necessària per fer un bon esport i que et permeti tirar l'empresa endavant és fantàstica i això és el que jo considero que l'empresari ha de cercar, no? I és el que jo també aconsello als meus clients. Clar, penses finalment, Miquel, que els grans líders o els grans empresaris moltes vegades són gent sana, són gent que es cuiden? Sí, sí, la immensa majoria, sí, hi ha excepcions, sem com a per tot, però la immensa majoria de bons empresaris i els que jo conec, que són molts i molts, el 99% són gent que es cuida, són persones que són molt conscients que la salut és importantíssima i que el seu cos és el més important per poder fer que la responsabilitat de ser empresari a la seva empresa doncs, tingui èxit. Magnífic. Tota la informació us recordem sempre a tallerdeempresa.com
i ell és el nostre assessor de capçalera, el Miquel Pino, 25 anys d'experiència assessorant empreses, empresaris i emprenedors del país. Miquel Pino, gràcies. Fins la setmana que ve. Moltes gràcies a vosaltres. Bona nit.